Hola, molt bones. Tornem a estar a Minecraft, la sèrie de mods número 1. I pues, avui serà el gran dia, el grandiós dia. El dia que anem a matar el drac. Però abans haig d'acabar de fer la poma aquesta que no hi vaig pensar l'altre dia. Ai. I ja la tenim, ja està. Xocolata, una poma de xocolata, saps? Bueno, de fet es menja xocolata amb poma i està molt bo. I el que faré serà pillar la Rainbow Apple i la poma d'or verdadera. Aquestes són les merdes, pues pillaré... No, no, aquesta no, perquè és com massa heavy. Pillaré aquesta, que em penso que en tinc més inclús aquí. Sí, veus, aquí en tinc més. És que em semblava a mi. Deixarem aquí una per tenir-la aquí i tal. I en comptes de fer aquesta, al final aquí el que faré serà... O sigui, faré aquesta. Aquesta d'aquí, que encara és millor. No, aquesta és la millor de totes. Golden Apple, Apple. Aquesta és la millor de totes, em penso. I faré aquesta, vale? Com a objectiu em falta fer aquesta, em falta fer aquesta. I si puc, el que em queda de sèrie, intentaré fer el slimy aquesta Apple, vale? Però no puc assegurar de res. I bueno, anirem amb això, anirem amb l'estaf aquest de curació, que em penso que amb clic dret ens curem així ràpid. Oh, hòstia puta. Va, ara hem d'esperar. Hòstia, hem d'esperar que arribi mil, en sèrio? Joder. Ai, mare meva. Bueno, ens treu un huevo de menjar, vale? Però ens curem i en un apuro pues, ens pot anar bé. Esperem, esperem que es recargui aquesta merda. Joder, en sèrio? No, pensava que anava més diferent, però bueno. 400... Encara està... Estava a la meitat tot just. Va, mentrestant vaig explicant això. Però això, i m'he pillat aquí pues, fletxes. No tinc Infinity. O sigui que m'ha una mica igual, la veritat. He pillat moltes fletxes que tenia. Totes em penso, penso que no en tinc més. Aquí no en tinc, i aquí tampoc en tinc. Aquí no sé si en tinc. Aquí no, aquí. No, totes les fletxes que tinc estan aquí. O sigui, si les perdo, ja no tinc més fletxes. Llavors hauria de pillar infinitat en l'arc i llavors ten... I llavors amb una pues, ja en fas prou. Què més? Bueno, l'espasa pues, és la que tinc i ja està. Estava pensant de pillar-me una poció de força, però és que la veritat tampoc és les vegades que el de gastar a baix, saps? I com que la força també dura X temps, tampoc... No sé. Hòstia puta. Vale, això ja està. Pues res més. Jo crec que ja estem bastant llestos. Bueno, m'he ficat això ara aquí, penso. Ara estic així to... Tope... Cabezolo. Hòstia. Tinc vagina. I ja està. I anem-hi. Joder, estic super emocionat. Tan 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 tan. Anem a guardar. És broma, no es pot guardar en aquest joc de merda. Bueno, pues és el que hi ha. Si ens morim aquí, el meu problema que tinc... Bueno, el problema més... Hòstia puta peta. Veus? Veus? És que em falta una cosa essencial. Unes miquetes de pedres, tio. Les pedres són la cosa més... Bueno. Perquè a vegades has de fer com un pont i és essencial, tio, portar una miqueta de cosa. Aneu pillant un estac total. I em pillaré... Aquesta em penso que em fica... Invencibilitat, però em fica... Força, em penso que em fica força. No estic segur. Aquesta almenys sé que no. Per tant, fiquem així. I en un apuro primer fem servir l'altre. Buh! Bueno! Hòstia, espera un segon. Vale. Precisament ara que anava a entrar, ara... Vale, va. Doncs ja estem a punt. Hòstia, estic molt nerviós, de veritat. Perquè si la cago, tothom m'ho retraurà, però bueno, va. Som-hi! La fi? Pues sí, descarregar el terreny. Hòstia puta, en sèrio? Bueno, almenys aquí no cau. Moltes vegades que m'he mort... Bueno, moltes vegades, com si hagués matat el drac 400 vegades, saps? Però vull dir, alguna vegada que m'he mort... M'he mort... M'he mort per caure, perquè se te fica la plata... Joder, m'està agradant dos dies. Puto! Se te fica la plataforma aquella de merda... I clar, tu allò... Després... que salto! Ui, que hi ha bitxos nous! Que dius, tio, que hi ha bitxos nous! Però jo no puc lluitar jo contra això!
Sí, clar, em mataco una poma del... Joder, en sèrio? Ai, la mare que em va parir! Tio, però això serà impossible ara, tio! Ui, em mataca el drac a sobre! Mare meva, tio! No, no és impossible, però joder, és molt difícil. Hòstia, però ho arribo a saber i... Buah, tio, me mataran, és que me mataran, tio. Que això no m'ho passo, tio, jo, ja t'ho dic ara. Això és super hardcore! No explota? Ara, tio, hòstia puta. Espera, fem aquí una... Ai, no hi arribo! Que cutre, no hi arribo. Sí, sí, ja sé que aquí m'atacarà igual, però almenys no m'ataquen els de sota, tio. I quan vingui, doncs l'ataco i ja està. Hòstia puta, tio, quina ràbia, xaval. Puto dient de merda. Mira-te, puta. Buah, ja no la toco des d'aquí. Aviam, vale, és fàcil, sembla. Però és això, diu, no pots matar el drac fins que no matis això. Hòstia puta. Ja apuntaria el cul! Tio, però toca't, toca't, eh? Vale, aviam, com mato d'aquests bitxos? Avisar el zombi. I allò que són, tio. Hòstia puta, que no les havia d'haver vist, no! Això és? Ender, no sé què. Ender Dragon Kill, ok. A veure, pensem, Marc, pensa amb el cap, pensa amb el cap. Estàs conscient del que estàs fent, aviam. El meu plan és intentar anar... Ara m'està vinguent a atacar. Hòstia, ara que he pensat, tio, podria haver parat el temps, podria parar el temps. Oh, tio, veus? No he anat suficient preparat. Com la puta. Matant-lo així és impossible, tio. Si no el mates, xaval. Així se cura de seguida. Ui, que necessitaré infinitat, necessitaré infinitat. Però jo sóc superdolent. Ara, tio, per fi. Va, pirem d'aquí. Iupi! No merece la pena la vida. Por eso me voy. I xaval, pomes de merda, vosaltres sí que em menjareu. El nabo em menjareu, joder. Acabada que he conquistat el tira. Vale, aquí en teoria no m'hauria de tirar. En teoria. Sí, però això serà més llarg, xavales. Joder, tio, punteria de merda. Fa mal, però veus, no em fa res. Joder, però sí que l'he tocat, què dius? És que tampoc sé... Ah, va, va. Vale. Conya. Va, aviam. Ui, que està aquí? Ara hauria d'anar cap allà. Vamos, no hi ha por, no hi ha por. Va, que m'ho passo pels meus pebrots, m'ho passo. Hòstia! Que salten i tot, què dius? Que tenen superpoders. Va, tio, corre. I això que porto superprotecció i tot de cop, eh? Ah! Hòstia, clar, tio, com que porto... Oh, veus? Oh, puta mare, és que... Vaya, crac. Mira que no vull... Joder! Com que porto protecció d'aquesta... Hòstia, aquí n'hi ha una! I enfilant-me aquí, xaval, que això quedarà una explosió. Si per aquí no...
En sèrio? En sèrio, tio? En sèrio m'has putat els nassos? Hòstia puta! I una merda! Això no, tio, no, tio, m'he mort en el dient, no, sí, però un dient xungo, tio. Buah, xaval! Una polla! Un nabo! Un nabo? Ara mateix me faig una altra protecció, m'importa una merda, xaval. Ja me les vendré, després jo què sé, ja faré el meu, m'ha d'igual. De moment, tio, és que no puc deixar-ho, pas, no, aquesta no. No puc, tio, no puc deixar les coses allà i tal, i només aquest és l'episodi del drac, en aquest episodi haig de matar el drac. Sí o sí, no hi ha terme intermig, això només existeix a filosofia. Això com anava així? Si estic gastant una de diamants, tio, perquè estic d'unteria. Però és que m'importa una merda. 9 diamants, m'és igual. Tu passa-me la puta aquesta. Em faré unes altres botes i em faré rellotges d'aquells. Fuà, tio. No vull morir-me així, tio. No vull, tio, joder. Que no vull! M'hauria d'haver menjat les pomes, eh. De fet, n'hauria d'haver portat unes quantes, a més. Aviam. Menges una altra dimensió i... Bueno, se'm deu haver fet una tumba. Bueno, sí, una tumba. És que jo sóc imbècil, tio. Sóc imbècil. M'exploto a la meva cara la merda aquella, tio. Pensant, no em mataré. Hòstia, poder. He mort per culpa meva, eh? Pura i lògicament per culpa meva. Òbviament. Me'n faré. Faré tot. Sí, me'n faré. M'importa una merda el que em costi, això. M'és igual, tio. M'és igual. Ja no tinc tants objectius com abans. I ara m'importa una merda. Fa, només en puc fer dos. La puta. Ja he fet això per res. M'és igual. Això ho deixo aquí. 3 i un huevo d'això. Necessito fer 4. Vale. I ja està, tio. Som-hi! Cago en la puta, tio. Doncs ara sí que necessito anar-hi. Hòstia, però si no, aquesta me la pillo. Però aquesta em redueix la velocitat. Pillem-nos aquesta. No hi ha com una superarma o alguna cosa així? No, jo estic somiant, tio. No hi ha res d'això. Estic fluixet, tio. Si porto només això, estic fluixet. Pomes, quins pomes tenia més? La de diamant, la de no sé què, però no les va fer servir, tio, per algú hi són. Esmeralda, aquesta. Aquesta? Sí. Tornem-hi! Sant, tornem-hi! Això fins que no mati el drac. No! Ah, no, és que no. Espera, sí. M'haig de fer més fletxes, tio. Si no, no en tindré prou. I ara que estic aquí, doncs aprofitem una mica. Ai. Xaval. Saps la de vegades... La de poques vegades que he fet aquest crafteig? No sé. És que així és més les que tenia, jo crec. Bé, anem a fer totes, total. No, anem a fer la meitat. Que és que plumes, tio, si llavors en necessito més... Tampoc les vull gastar totes. Que llavors haig d'anar a matar pollos i no en trobo mai. Ah, tio! Cofre de merda, ara, va. Això aquí, vinga. Vinga, va! No sé on vaig, ja. Hòstia puta, tio. Us piqueu? Pues ja veureu, xavals. Jo no sóc d'aquests que diu... Hòstia, que m'he deixat el pic!
No, tio, que tonto, tio, que tonto. Això vol dir que bàsicament que em moriré. Moriré, tio, perquè, bueno, perquè ja està, perquè... I això tampoc tinc menjar, és que sóc tan intel·ligent, Marc, és que ets intel·ligentíssim, tio, t'haurien de donar un premi o 400 premis Nobel, me cago en la puta, tio. Aviam si no... Oh, que bé, no s'ha creat... S'ha creat tumba o no? No, no s'ha creat tumba? Sí. Oh, s'ha creat tumba, no, tio. Ué! Oh, m'ha patat el drac! Hòstia, que bé, tio, m'ha patat el drac! Me cago en la puta, tio. Però com puc tenir tanta sort? I a la vegada desgraciat. Sóc com una espècie de dandi. Oh, Dios, que bé! Oh, Dios, que bé! Dios, que bé! Dios del cel, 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 santificat, santa comunió. Estic cantant, però aquí m'estan passant. Va, anem. Haig d'acabar de matar les torres de merda, tio. Tu no em fas res. Tu, el drac és un mierda, en veritat. Lo difícil és matar tots aquests d'aquí al voltant. Va, aquests, si no els miro, no em fan res. Cony! L'heu deixat de prendre pel cul. Que me maten? Que me maten? Buh! Vale. Va, tio, ja falta poquet. No els miris, no els miris. Oh, ja els has mirat? Vale. Oh, aquí no. Oh, en queda un allà. I aquí n'hi ha un altre? No sé, tio, no en queden tants, però ja, va. Hòstia puta, quines hòsties. Uai, mira que vaig molt protegit, eh? És que mira't els Enderman, jo també. No corro, tio! Com a última instància, com a última... Que m'he menjat resistència, va, guanyo. Mira, quina torre és, tio? Sí, m'estan fotent dos, tio. Com que tinc resistència no em fan res. Però quan tinc? Un minut. Ah, allà en falta un, va, falta aquell. Falta aquell i no sé si en falta algun altre. Buah, tio. És més hardcore, això. La clau és els blocs, eh? Hòstia, no hi arribo! I ara què faig? Peta, ara puc estar aquí com un rato pensant. Vale, aviam, tinc aquesta. Allà tinc aquella que està en foc i allà a l'altra banda no sé si n'hi ha més. Quin és el problema? El problema és que no tinc pic. O sigui, sí que tinc pic, molt bé. Vale, tinc tots els dos d'aquests. El problema és que a dalt... hi ha això al nucli encara. I em tornaré a matar. Què? Com ho puc fer això? Aviam. Pensa, Marc, pensa, tio, com ho pots fer, això? Si menjo això em donarà resistència. És que potser amb resistència o sigui, fent l'explosió no em mataré ni res. Uf, és que anar aquí baix és horrorós, tio. Aviam si es cura, ja. O bé, es curarà per aquestes, que no puc. Va, faré una cosa. Necessito anar en un punt prou alt com per tocar aquest. Però quin punt, tio?
punt allà. Allà, podria anar allà. D'allà aquí el toco, em penso. Una mica de sort. Però és molt lluny, eh? I aquell petitó... Bé, no sé, tio, fem mal... Ui, va, fem mal... Home, tinc les potes. Fem mal, tio. Necessito blocs, això sí, eh? O sigui que ja més me va pillar-los aquests. Quan estiguin a una altura així poqueta, els atrec. Ara estan tots aquí com... Volen la meva sang i la meva ànima. I jo, quan estiguin més cap aquí... Va, veniu. A tomar pel cul! Viva la felicidad! Joder! Que no corro! Ara, hòstia! Haig de pujar aquest! No tinc prou ni aquí, sols. Ni de conya! Què em dóna aquest? Regeneració, només? Tu, que jo vull anar cap aquí, per què no puc? Ara, joder! Tio, controls de merda. I l'última, la més bona de totes. Hòstia puta, deixeu de tomar pel cul. Que deixeu de tomar pel cul. Sortiu d'aquí. Merdes pitxos. Oh. Joder, tio, és que són pesats, eh? Si no hi hagués estat. Però no, perquè són superpesats i els fills de puta han d'estar aquí cardant l'hòstia. Han sortit disparats, a mi, penso. Oh, per fi! L'última! Ja no li queden recursos, anem a aquella torre ràpid. Que aquella és baixeta. Ui, que baixa, és tot bé alta. Anem a aquesta. Buh! Va, ja no queden torres! Nano, estàs done. Ara estàs done. El drac està done. Ara és qüestió de temps i de fletxes. Va, tinc un estac i pic. Va, Rabi, tio. Amasa el cielo. ¿Te gustan las tortas? Hazte un pan con pimienta. Va, tio. Té un problema de... de dèficit d'atenció aquest drag, tio. Joder, estic aquí, t'estic intentant atacar i tu estàs aquí empanat. Tio, què vols que et digui, nano? Ui, va, caic. Vine, tio, però vine cap aquí. Joder, quina ràbia, tio. Oh, i ara què? M'haig d'esperar aquí? Ara diuen com milloraran això de la lluita del drac. A la 1.... la que surti a la 1.9, sortirà. Deien que ho farien millor. Que seria tot super més èpic, com el joc de la consola de Minecraft. Que no sé la veritat... no sé la veritat com és la lluita del drac en consola. Vaig, va, fa una de tonteries al drac, eh? Podrien que estarà millor. Buah, que serà almenys més èpic i més tal, perquè això és molt així, tio, vas fent, això va el drac gairebé ni t'ataca a vegades. Ara sí, perquè no sé, ja pic, a vegades no t'ataca. I de què eres, tio, però drac, joder, estic invadint el teu territori. Estic aquí xafant el teu, tot el teu poder, tot el teu domini i matant a tots els seus individus i el tio està allà, encara inclús ataca altres endermans. És que jo en sèrio, tio, com abans, que ja com han sortit disparats alguns, ja és perquè m'ha atacat el drac i han sortit disparats els poders. Va, drac, tio. Va, que estàs a mitja vida, ja et falta poquet. I acabem ja amb aquest cuento. Hòstia, no l'he trobat, tio. Drac de merda! Tio, però sort de les pomes, eh? De les tres pomes. Perquè gràcies a elles no m'han acabat de rebentar el cul.
Ataca-me! Ara m'ha atacat! Hòstia puta! Vale, vale, vale. Veig que ets seriós. Queda quieta l'aire. Va, tio, que me queden menys bales. Bueno, bales, fletxes. Bales. Oh, encara em queda una altra bomba. Olé. No hi havia fixat. De fet, podria parar el temps quan està així a prop i anar-li fotent. Passa que no sé si li faig mal, tio. Abans no li he fet mal. Para-te, para-te. Hòstia, que les fletxes paren també. Me cago amb la puta. Joder, que tonto, tio, clar, també es paren les fletxes. Ah, tio! Va, tio, drac, que estem aquí perdent el temps. Vine, home. Vine! Vine per aquí! On estarà? Sí, sí, sóc jo qui t'ataca. No sé si te n'has adonat, eh? Oh, Dios! Què passarà? Ara tinc dos conjunts, no sé què faré. Un serà pels divendres i l'altre pels dissabtes. No, un pels caps de setmana, no? Va, tio, drac, per l'amor de Déu, sembles ja un avi. Clar, tant de temps estan aquí tancat, no m'estranya, tio. Sense fer esport ni res, al final et quedes aquí rescosit. Ara, per fi, bien. I ara te'n vas, eh? És el meu poder, va, que li queda 50. Mora meva, aquest drac li falta algo, eh? Va, ja ets meu! No, tio! Oh, va, tio! Portem mitja hora, ja? Oh! Hauria d'haver llegat més a prop. Si hagués tingut una segona oportunitat. Joder, es queda aquest, perfecte. 59! 59 fletxes, va, amb 59 fletxes l'haig de treure, que li queda de vida. Va, vine, que l'estic mirant, va. Ja sé que t'agrada que t'ho diguin. O 28. 23. L'he tocat. Veu que hi ha com lag o algo. Pues el drac, és que el drac es mou amb... lagejant. L'estil... aquest encara, hòstia puta, és que no paren de guardar, eh? Mira-te'ls tots aquí simpàtics, ells. Sí, però el dient, xavals, no m'hi veureu. No m'hi veureu mai més. Bueno, a pillar l'ou i ja està. O sigui que l'ou haig de pillar. Estàs... Done! No, no l'he tocat! Done! Oh! Estava aquí, podríem haver acabat i tenir l'ou aquí al costat, tot perfecte, meravellós, i no... Toma ja! Aquesta de la xupa, xaval! Joder, quin trunyo de... joder! No, no, havia de morir, òbviament, perquè és una batalla. Eh? Vale, tio... Bueno, almenys... Poder descarar l'experiència... I l'ou vaig de pillar, tio. Ja està tota l'experiència. No em dóna 70 nivells, clar, em donava 70. Ah, aquí hi ha uns quants més. No! Ah, volia pillar aquella experiència.
Bueno, pues ya han matado al drac. Joder, chaval, com ha gustat el truño aquest. 68 nivellacos. Buah. Ja els gastarem ara. Bueno, ara, el pròxim episodi, perquè ara ja s'ha acabat. Ja acabem aquí, tio. Vaya episodis més llargs. Mira, mira. Menjant infinitament. Buah, això sí que és magnífic. Uita això, uita això. Eh? Mira, jo em moc i no passa res. Perquè això és Minecraft i jo puc menjar infinitament. Ai, mare meva. Vinga, va, doncs. Bueno, això ara ja ho ordenaré i tal. No sé què farem això, la veritat. Ja m'ho pensaré. I ale, ens veiem fins a la pròxima.